Oli, què ondis? A veure, anem a parlar del tema del teatret que feren, que era una obra de teatre completament endòfoba. Endofòbia és l'odi cap a la llengua pròpia, o sigui, catalanòfoba. Resulta que l'Ajuntament de Collboni, de Barcelona, va decidir que podrien fer aquesta obra de teatre, ni tan sols la degueren mirar o els importa poc, perquè quan han anat a demanar disculpes han sigut unes disculpes un poquet nya-nya, no? Com és a dir, bàsicament l'obra de teatre era falsa, era inexacta, era fal·laç, o sigui, és un insult a totes les persones autòctones que vivim en la nostra terra. És un insult perquè bàsicament parlava que elles anaven al metge i imitaven un accent català un poquet prou deficient, on dient és que si no parles català no t'atenem. I això és taxativament fals. Estàs mentint. Què passa? Que com és un poquito la cultura de la mentira, han anat a per elles i les han funaes. I s'han hagut d'esborrar el perfil. O sigui, és supervergonyós. A banda de delictiu, perquè estàs en Espanya la rica i discriminar llengües de bones persones que no assassinen llengües és delictiu. Jo, i bàsicament tots els catalanoparlants del planeta, i les bones persones empàtiques han agarrat un cabreig contra això. Vaja, jo en la meva línia de sempre, lingüicides, assassines de llengües, ingrates, acoblades, lo de sempre, ¿no? O sea, lo que haces, lo que eres y lo que haces. És que n'estem molt farts. O sigui, això és com quan, per exemple, hi ha masclisme i un home mata una dona. A alguns els sap malament que els digues la veritat, però és que això no està bé, saps? I el que passa és que actualment els diem les coses com són. I això els molesta, perquè el que estan fent està malament, però no només des d'un punt de vista legal, sinó des d'un punt de vista ètic i moral. D'acord? O sigui, és una baixesa moral impressionant que per a tindre una vida digna te'n vagis a una altra terra i li escopisques a la cara. Y cuidaico, que esto os lo digo en castellano, que yo me he ido al sur de Francia a trabajar como profesor de español lengua extranjera y yo soy estudiante de una lengua hegemónica del francés. El francés en verdad es la lengua del norte de Francia, la del sur es el occitano. Pero los francos, que era el pueblo germánico del norte que se latinizó, por eso el francés es la lengua más alejada del latín, impuso el francés a todo el mundo y dijo, pues esto se llamará Francia, Francia francés. Però no, és l'occità. D'acord? I jo quan anava a Occitània, chico, jo mostrava interès per l'occità. Jo podria haver-los dit, bueno, parle-moi en français. Saps? Com si fos un energúmeno. Pues no, dic, no, cariño, parla'm occità, que no soc subnormalet. Va? Tu me parles en occitan, moi j'essaye, si je ne comprends pas quelque chose, je te le dis. D'acord? Si no entenc alguna cosa, jo te ho dic. O sigui, que no vingueu a dir-nos que és que no lo entendéis porque migrar és una cosa muy dura, que jo he sigut migrant, que he viscut 7 anys fora de ma casa, d'acord? I m'he adaptat i m'he integrat a la situació. I quan he anat a Alemanya, quan he anat a Àustria, també entenent que tenen unes altres llengües, també he anat al sud d'Alemanya, a Baviera, on parlen bàvar o austro-bàvar. I a mi la meva Alemanya me dia, en ma casa, en ma mare, jo parle bayerisch, bàvar. I jo li dic, sí, tranquil·la, t'entenc, no passa res. Jo ania a aprendre alemany estàndard, o sigui, Hochdeutsch, alta Alemanya, però vaja, és normal, estàs en ta casa, jo te respecte. Pues estas chicas no lo entienden. I algunes persones m'han dit, bé, la paraula ingrat potser no és adequada, perquè la gratitud és quan tu entens alguna cosa i no tens un reconeixement. I m'han dit, és que probablement és ignorància. O sigui, tenim un greu problema, i és que com que les llengües hegemòniques han imposat la seva llengua i són un poquito gañanas y han dit, pues hemos impuesto el castellano en 1707, en 1812 no cuela, entonces vamos a llamar a toda Castilla, porque si nos han conquerido, son Castella, lo vamos a llamar España, porque los territorios conquistados por Castilla son las Españas. Y jajaja, España, español. Però si li dius Castilla, castellano, esta colonització ja no cola. Val? És el que jo defenc sempre, que moltes vegades l'ús de la paraula espanyol és per invisibilitzar les altres nacionalitats històriques. Clar, aquestes persones, ignorància no vol dir que siguis tontito, vol dir que desconeixes una cosa. Hi ha moltes persones que desconeixen. Però què passa? Que hi ha
persones hispanoamericanes i persones hispanoamericanes o latinos, d'acord? La meva parella, a mi no m'agrada parlar molt, o sigui, quan parlo d'una cosa personal puc contar-la. Mi pareja es argentina, es argentino, es un argentino orgulloso de donde viene, ¿vale? Y no es de Buenos Aires, es de Córdoba. Y tiene un acento diferente y tiene un tal. Y no tiene complejo, él habla como él habla, tiene sensibilidad, tiene empatía, se pone del lado del reprimido, es historiador, le gusta conocer. Clar, tens unes característiques que a mi m'encanten, saps? Jo no estaria amb una persona que no té absolutament cap empatia. Per tant, així ve el... Portem 5 minuts. Així ve el tema que a mi em provocava un conflicte intern molt greu, perquè jo sé que s'ha utilitzat el castellà com a ferramenta de repressió, que hi ha un pancastellanisme, un intento de lingüicidio cap a totes les llengües de l'estat espanyol, utilitzant com a ferramenta el castellà, i que aquestes persones venen així amb un privilegi, que és el privilegi de llengua, igual que hi ha molts altres privilegis. Què passa? Que veia a aquestes persones desagraïdes, ingrates o ignorants, com alguns m'han dit, i me crema. O sigui, les bones persones, tinguin el castellà com a llengua materna o el català com a llengua materna, tenen ganes de cremar-ho tot. És que vens a casa a tindre una vida digna i m'escupes en la cara. Jo quan vaig anar a França, una vegada vaig dir una cosa, un comentari un poquet crític amb l'Académie de Toulouse, i em va dir una amiga de mon coco, tu craches pas dessus, d'acord? No els escopixes damunt. O sigui, no mossegues la mà de l'amo del que te dona de menjar, perquè això és un poquet ingrat. Tu vens així, tu tens un treball, així ja n'hi havia gent des de fa 800 anys, tu llengua ha reprimit a tota aquesta gent i per tant per això saben parlar com tu, d'acord? Però volen parlar la seva llengua. Que ho entens com la majoria de latinos, bé, que no ho entens, el problema és teu, no és nostre. I estem cremaets i saltem a la mínima. Jo sé que jo sóc molt incisiu, però o es comencem a ser incisius ara o se exterminen totes les llengües de l'estat espanyol, o sigui, així de clar. Per tant, així estan les coses. I ja està. I com a últim puntet, em crea molt de conflicte perquè últimament he conegut parelles de la meva parella o gent que jo coneixia mixtes, l'un és latino, l'altre és valencià, valenciano parlant, i són superbones persones, superempàtiques, entenen les coses. Després els seus nòvios no els parlen en valencià, que jo els parlo en valencià, i ho entenen i tal, i saps? O sigui, i m'entristix perquè deuen sentir-se supermalament perquè són unes moniates i ja està, o sigui, han sigut molt desencertades, però és impressionant com fas una obra de teatre i no conceps que el que estàs dient és endòfob, és catalanòfob, és discriminatori contra la llengua autòctona, estàs escopint a la terra que t'ha acollit, porque como se dice en argentino, en tu casa te cagabas de hambre. Au, cacau.